Salutacions, bon dia a tothom. Som alumnes de l'Institut Santa Eugènia i jo em dic Ilias i avui ens presentarem la nostra entrevista amb la Cristina López. Volem posar en relleu oficis tan antics com teníem com el cisteller, el campaner, el rellotger, l'administrador, el carboner i el cisteller, i per culpa de la tecnologia estan anant perdent. Alguns oficis només han canviat de nom, com el banyadors, actuals socorristes. D'altres van perdre el seu lloc substituïts per màquines. En definitiva, volem posar en valor i reivindicar tots aquells oficis que un dia van ser tan importants i que avui ja no hi són. Avui entrevistarem a la Cristina López, periodista, també és professora de secundària, i ens explicarà els secrets de l'antic i important ofici del periodisme. Bona tarda, Cristina. Podríem fer preguntes sobre el seu ofici de periodista? Sí, esclar. Es dedica exclusivament al periodisme? Actualment estic fent periodisme i també estic fent un màster de professorat. Tornaria a escollir el periodisme si tornés a començar i per què? Jo sí, agafaria el periodisme perquè des de ben petita m'ha agradat. Jo sempre veia les persones a televisió presentant i sempre m'ha tirat moltíssim perquè crec que és molt important poder donar una visió del món diferent del que molts mitjans o personatges públics donen, no? És periodista digital de televisió o treballa només en format de diari, de paper? Jo he treballat en format de televisió al meu poble, vaig fer televisió a Massanet, vaig ser la presentadora durant 2 anys i mig, també era càmera, i després també, jo us explico una mica el recorregut. Vaig fer una miqueta de pràctiques, també a Televisió de Girona, i allà el que feia és tècnica de so i edició dels vídeos, dels programes. I després també he treballat en un diari digital, que ja feia, que es deia La Ciutat, i ella feia notícies, feia moltes entrevistes a alcaldes i alcaldesses tant de Girona, a la Marta Madre, a Espanya Via, i actualment estic al diari de Girona i allà faig molt digital, faig notícies de tota tipologia. Quin és l'horari d'un periodista? L'horari te'l marques una miqueta tu. Dependrà de la feina, tu et marques com unes prioritats durant el dia, no? Sí. Haig de fer tantes notícies i depèn de la notícia et dedica més temps o menys. Però més o menys tens com és a dir, haig de fer tantes notícies al dia, per tant, perquè hem de pensar que el diari de paper que hi havia abans i el diari digital és molt diferent. I necessites més visualitzacions, el món digital funciona completament diferent i has de tenir moltes visualitzacions i tot això, i això necessita un cert temps o hores que has de dedicar, però tens certa flexibilitat en depèn de quins aspectes. Vostè és corresponsal, correctora, editora, etc. Quina és exactament la seva feina al diari? Jo en el mitjà que estic actualment, el diari de Girona, que faig molt és redactar notícies de tot tipus. O sigui, puc fer economia, finances, salut, la Rosalia, o sigui, faig de tot tipus de notícies perquè el que interessa en el meu cas de redactora és que hi hagi molt engagement, que si no sabeu una miqueta què és que el lector percebi aquesta notícia com a interessant, faci clic i llegeixi la notícia, perquè a l'era digital sabem que tot funciona molt de pressa. Quins estudis calen per ser periodista? Has de fer, tens diverses opcions. Una és fer la carrera de periodista, però primer heu de fer l'ESO, després hauria de fer la selectivitat i entrar a carrera, si no podeu fer un cicle, ja ho sabeu, i anar a carrera de periodisme, si no, jo en el meu cas, per exemple, vaig fer comunicació cultural. La carrera aquí a Girona de comunicació cultural, després a part vaig fer formació, perquè has de fer formacions de postgrau extres, i després, si entres per aquest canal de comunicació cultural, a vegades has de fer una miqueta més de voltes, que si fas directament periodisme, però també et nodreix molt, perquè aprens molt, tu has de treballar moltíssim per arribar a ser un periodista i després encara ho vius més i ho gaudeixes més. Algun consell perquè estudiants com nosaltres ens animem a fer la carrera de periodista? Jo animo a totes les persones que us agradi investigar, sou curioses, teniu ganes de dir la vostra, perquè és important voler dir la vostra, que teniu les idees clares, teniu ganes d'aprendre, que us agrada escriure, que us agrada llegir. A veure, aquestes coses, les últimes escriure i llegir, tot això es pot nodrir. O sigui, això no vol dir, m'encanta llegir, m'encanta... Això ho podreu treballar durant el temps, no? I quan estudies alguna cosa que t'agrada,
també canvia i tens més ganes de fer tot això, no? Doncs jo, les persones que teniu més o menys tots aquests requisits o que teniu molta làbia, que us agrada molt xerrar, sabeu com parlar, que això també se n'aprèn moltes coses, jo us aconsello que si us agrada això, que us dediqueu al món periodístic. També haig de dir una cosa, el món periodístic no és el mateix ara que abans, ara és una mica més precària la feina, per dir d'una manera, com molts altres sectors, però necessitem periodistes competents, amb ganes de canviar el món i de dir la seva i poder fer periodisme de qualitat. Quina és la gran notícia que li agradaria publicar algun dia? La gran notícia. Hi ha molts temes que m'encanten, m'agraden, i si pogués parlar d'alguna cosa en concret, m'agradaria fer potser un reportatge, no?, sobre com està la situació actual dels adolescents, bàsicament, també del tema de violència de gènere, de diversos factors que crec que són importants, la immigració, la capitalització, és com un global de la societat, no?, en aquest cas catalana o espanyola, i poder fer un reportatge ben bé sobre què hi ha darrere la política, no? Què hi ha darrere de quins beneficis tenim, depèn de quins efectes, o sigui, fer-ho més gros i més detallat, no? Això crec que seria important perquè moltes persones que no poden apreciar diversos punts de vista i només s'hi centren en un, puguin veure que hi ha un món més enllà i puguin descobrir una altra realitat que hi pot haver al respecte. D'acord. I veu el futur en aquest ofici? També informa en paper i del futur? Jo crec que sí que hi ha futur en el periodisme. El problema és, com ja he comentat en anteriors preguntes, que estem en una situació més precària, realment. Les condicions que tenim dintre la societat no són les millors, també està tot molt polititzat i no està ben reconeguda la feina de periodista. No està ben reconeguda perquè, com he explicat, tothom creu que pot ser periodista i tothom en algun moment desvalora aquest treball que hi ha, que dona molta feinada. I m'has preguntat també en paper, que sí. Sí, el format paper. Jo crec que ha desaparegut molt en els últims anys pel tema digital, però jo crec que no desapareixerà del tot perquè hi ha moltes persones, a mi mateixa m'agrada agafar un diari i fullejar-lo en paper, en comptes de digitalment, perquè digitalment, a part, la visió et cansa moltíssim, estem tot el dia amb smartphones, amb tauletes, arriba un moment, ordinadors, que hem de desconnectar una miqueta d'això i agafar un llibre o un diari i llegir-lo, poder subratllar a mà, no?, i poder fer els nostres apunts. És molt diferent i crec que no s'hauria d'acabar, i jo espero i tinc la confiança de que torni al format paper, es torni a implementar poquet a poquet. Moltes gràcies. A tu. Certament, els oficis antics determinen la cultura d'un poble. Per tant, seria bo que tots els coneguéssim i els recordéssim. Reivindicar aquests oficis antics és el que nosaltres hem volgut fer en aquesta entrevista. Cuidem la nostra cultura fins aviat i moltes gràcies.